Benvinguts al Museu Olímpic i de l'Esport Joan Antoni Samaranch. Descobreix els nostres tallers i visites dinamitzades adaptats per edats i o cicles educatius. Tallers i visites dinamitzades a partir de 4 anys, on els més petits descobriran, d'una forma lúdica, els conceptes bàsics de l'activitat física i l'esport. Per als cicles de primària, l'objectiu és connectar amb els valors de l'esport i l'olimpisme. Fair play, companyonia, solidaritat, integració són alguns dels temes que s'emfatitzen en la nostra oferta educativa. Per als cicles de secundària i batxillerat, busquem una mirada crítica per part de l'alumnat. La reflexió és un dels aspectes a l'alça per a aquests cicles. El Museu Olímpic i de l'Esport compta amb el segell de qualitat educativa del Consell d'Innovació Pedagògica. Més informació a la web www.museuolimpicbsn.cat.